Em dic Francesca Pinyol, sóc creadora dins de l'àmbit tèxtil i dins del món del teixit i dels tints, i he incorporat la tecnologia digital en el món dels teixits. Els meus objectius són fer recerca sobre el color i sobre les textures. La recerca sobre el color està basat, doncs, en la vinculació amb la natura i extraure colors des de la natura, de les plantes i arbres que tenim al nostre entorn, mediterrani o en determinades ocasions en altres entorns, i les textures a través del teledigital, que permet fer una combinació entre el que són els lligaments i combinatòria aritmètica per aconseguir una àmplia variació de textures de la que després es poden fer paletes de textura per utilitzar en l'obra. Bueno, és molt senzilla, des del fer en el teixir i des del fer en la tintura, i perquè treballa amb les mans. Treballa amb les mans, un està més connectat amb el sentir, i també considero que el sentir té molt a veure amb el cor. Treballar amb l'artesania et permet treballar d'una manera molt més lenta, entrar en diàleg amb la matèria, i també, doncs, en un moment determinat, variar, doncs, l'esbós que tens d'entrada a mesura que un va treballant. En quant a la producció, és una mica el mateix. És treballar amb un temps que és el no temps, i també és veritat que també necessites molt més temps, amb la qual la meva producció és més de peça única. Doncs la meva obra són paisatges. En el cas de les peces que hi ha aquí al darrere, són paisatges neuronals. És una col·laboració amb art i ciència, en aquest cas neurociència, feta amb el neurocientífic Carles Bosch, amb el que hem treballat amb imatges de la seva recerca en procés, que són imatges que hem adaptat per poder teixir amb el teledigital. També treballo amb paisatges que són paisatges interns, que tenen ressonància amb la natura, i que amb aquest procés de relació amb la natura jo busco imatges per poder treballar i per poder crear. Bueno, crec que cadascú, des del seu espai, des del seu lloc, pot fer canvis d'actitud i canvis de dinàmica per ajudar a canviar el món. L'artesania, igual que d'altres disciplines, doncs també poden fer aquest procés. Potser l'artesania, pel seu procés de treball, les seues tècniques, està més proper a utilitzar una tecnologia o emmarcar-ho dins d'una tecnologia més sostenible, i potser sigui més fàcil des de l'artesania. Però crec que no és l'única disciplina, sinó que ha de ser un canvi en totes les disciplines. Bona tarda. Benvinguts al bloc d'artesania, benvinguts i benvingudes al bloc d'artesania i tecnologia de la Setmana d'Artesania a Catalunya. Un bloc que, donada la situació actual, pren més significat que mai. Doncs és també a la tecnologia que podem continuar comunicant-nos, creant, treballant, malgrat la pandèmia global. Hem de pensar que, malgrat sembli que artesania i tecnologia hagin d'estar enfrontades, no?, o hi hagin sectors que sempre s'empenyin en enfrontar-les, l'artesania en si té la tecnologia incorporada. Van ser els primers artesans qui van introduir a la història comú del ser humà les primeres eines, que en aquell moment eren tecnologia punta, que ara potser ens semblen, no?, coses molt tradicionals, però al final és la primera eina més senzilla. En aquell moment era tecnologia punta, i era el que feien els artesans, inventar eines. Tenien necessitats i ells mateixos, gràcies al seu domini de l'ofici, de la matèria i de la tècnica, es podrien crear les seves pròpies eines, que van anar desenvolupant fins a les sofisticadíssimes eines tecnològiques que tenim ara, no?, com un ordinador. Però bé, en tot cas, aquest seria un altre debat. En aquest bloc tenim, també vull recordar, l'exposició de Joy and Objects al Centre d'Artesania a Catalunya, també al Flaix Estat Clínic de la Yael Olave. Allà veureu
molta joieria vinculada amb la amb tecnologia, en la que molts creadors que combinen artesania i tecnologia han creat aquestes peces meravelloses. I això ho podeu veure fins al 29 de novembre. Però bé, aquesta tarda contem la presència d'una mestra artesana, teixidora, la Francesca Pinyol, que també és antropòloga, que és artista, que és investigadora, divulgadora, professora, creadora tèxtil, en definitiva, no? Que és una persona, una ment curiosa, no? Una ment i unes mans curioses, i això demostra la seva impressionant trajectòria en moltes actuacions a tot arreu, peces de col·leccions de diferents països i també tota la seva tasca de recerca que avui ens explicarà una petita part. La Francesca té tres peces a l'exposició de Joyan Objects, que, com us he dit abans, podeu visitar fins al 29 de novembre al Centre d'Artesania Catalunya, a Barcelona, en el qual suposo que avui ens explicaran, perquè també la persona que l'acompanya avui és el científic que va col·laborar amb ella i que va co-crear aquests tres tapissos que es poden veure, el Carles Bosch, que és investigador postdoctoral al Laboratori de Circuits Sensorials i Neurotecnologia de l'Institut Francis Crick a Londres. Déu-n'hi-do, ja ens explicaràs, Carles, què vol dir tot això. I s'ha especialitzat en imatge correlativa multimodal de circuits neuronals. O sigui que encara la cosa es complica una mica. Però com veieu, s'ajunta una creadora tèxtil i un neurocientífic i passen coses, perquè des del coneixement i el respecte doncs, no hi ha res impossible. Mitjançant aquest diàleg veurem el potencial de sinergies que tenen disciplines a priori tan distants com l'art tèxtil i la neurociència. Bé, jo no vull dilatar-me més en la presentació, us deixo les seves mans. Només comentar-vos que a través del xat us animo a fer preguntes. Per no interrompre el seu diàleg, el que farem serà anar recollint les preguntes i se les transmetrem quan acabin el seu diàleg, però us animo a fer les preguntes en el xat en qualsevol moment. I recordar-vos també que durant tota la setmana, aquesta entrevista ara és en directe, aquest diàleg ara és en directe, però quedarà gravat i disponible durant tota la setmana d'artesania en el web de la Setmana d'Artesania. I també recordar-vos que el mateix amb la mostra internacional d'audiovisuals d'artesania que s'està desenvolupant a Filmin durant tota aquesta setmana, que hi ha molts documentals, que alguns parlen també de ciència i artesania, que és molt interessant i que us convido també a mirar durant aquesta setmana, s'acaba diumenge. Doncs bé, Francesca, Carles, expliqueu-nos com va sorgir aquesta col·laboració. Com us va acudir una creadora tèxtil i un neurocientífic? Anem a fer alguna cosa plegats. Hola, bona tarda. En primer lloc, també donar-vos les gràcies a la Generalitat, en concret a Artesania, per convidar-nos amb aquest diàleg i poder, d'alguna manera, també divulgar la nostra feina, que crec que la nostra col·laboració ha sigut molt especial. Jo diria que el tema dels paisatges és un dels temes que a mi m'interessen i, sobretot, els paisatges neuronals. Casualment jo coneixia el Carles d'abans, per tant, doncs va ser fàcil amb una conversa dir-li que potser podríem treballar conjunt i que podríem portar a materialitzar una d'aquestes imatges teixides que ell investigava. Això va ser possible gràcies a que havia fet tot un... gràcies a que havia aconseguit tenir un tele digital i que podia permetre fer aquest pas. I bé, aquesta va ser, potser d'aquí va sortir el primer impuls, però després això va continuar, evidentment, perquè el Carles també va tindre la seva part important i li va interessar també el tema, no? Sí, va ser una mica... De fet, va ser un diàleg que vam tindre potser anant de Puigverd a Barcelona en cotxe. Sí, segurament. Per tant, tens aquella finestra de 2 hores. Poden explorar idees. Sí, hem de dir que nosaltres som del poble de Puigverd de Lleida, que som molt orgullosos de ser d'allí. I clar que és un poble petit i ens coneixem de fa, des de sempre. No? Això suposo que crea una confiança que fa que doncs, puguem parlar una mica de tu a tu i que plantejar possibles reptes es pugui fer d'una manera molt més fàcil que si has de trucar amb una porta que no saps qui hi haurà darrere. No sé si vols afegir alguna cosa, Carles.
Sí, em sembla que, com a començament, sí, va ser més o menys així. Ho estàs dient bé. Si vols explicar una miqueteta d'on venen els telers, seria sí. Aquí tenim una barreja entre... el per què. Aquest tipus d'imatges en particular, que és el que poso jo una mica de la meva part, i de tot plegat en surt una exposició que és un pèl... porta qualitats de les dues bandes. Llavors, si vols introduir pels que potser no hagin vist els telers o no estiguin al corrent de què és aquesta tècnica, si t'hi vols ensenyar una miqueta com funciona. Sí, jo crec que sí que és important perquè més o menys tothom sap què són els teixits, però crec que val la pena, com a mínim, seguir un petit fil i per poder-lo seguir doncs he preparat unes diapositives. Però començar, a veure, vaig a compartir... Perdoneu, mentre la Francesca prepara la presentació, recordar-vos també que, com està anunciat al web, després d'aquest diàleg, tothom podrà veure l'emissió d'un vídeo on la Francesca també explica tot el tema dels telers digitals, un vídeo que ens ha cedit la Casa Gancedo d'un curs que vam fer. Perquè estigui interessat que no se'n vagi després del diàleg perquè podrà veure aquest vídeo que dura uns 5 minuts i mig. D'acord? Gràcies. Perdona, Francesca. No, no, de fet, això és una mica també aprofundir una mica en el que potser després veureu, però... Bueno, podríem dir que són el que hem presentat són tapissos que són possibles gràcies a que hi ha uns telers digitals que ens permeten fer aquestes imatges teixides. I abans que res, us volia presentar el que és un teler. No? El teler el que fa és sostenir uns fils que són a l'ordit i després nosaltres amb la llançadora podem anar introduint la trama i fent el teixit. Això és una cosa molt bàsica. Us he de dir que el primer dia que vaig veure un teler, per mi va ser un dia molt especial perquè vaig sentir em van atraure molt i de fet ha sigut una fascinació que m'ha portat a fer tota una evolució en el meu treball i que m'ha acompanyat durant tots aquests anys. I m'ha acompanyat també a l'hora que jo he anat canviant de telers. És a dir, que els telers tenen la seva configuració i es poden fer uns teixits determinats, però si realment vols fer una mica més, has d'anar canviant també, has d'anar veient de canviar dels telers i canviar i fer tota una evolució. Per això també, curiosament, em remonto a una evolució històrica. Però abans dir-vos que en el teler, en el teixit, bàsicament el que trobem és l'ordit i la trama i només tenim en el punt en què s'entrecreuen aquests dos fils, el de l'ordit i de la trama, només tenim dues possibilitats. Aquestes dues possibilitats són el que veiem l'ordit o el que veiem la trama. Per això nosaltres diem que és un sistema binari. Aquí veieu amb aquesta diapositiva a la part de dalt on veiem el fil de l'ordit i la trama i les dues posicions possibles. Això a la part de baix ho veiem composat i veuríem ja com aquí ordit i trama s'entrecreuen i formen un teixit. I amb aquesta altra diapositiva veiem a la part de dalt el teixit i després veiem a la part de baix la representació gràfica. I veiem com la quadrícula ens serveix per fer aquesta representació i que la quadrícula, quan la pintem negra, el que ens està representant és el fil i quan la pintem blanca ens està representant la trama. Això ho he volgut destacar i té que veure potser també amb el que és tot el sistema binari i el sistema digital, perquè està superconnectat entre l'artesania i l'artesania, la tecnologia tèxtil i el que seria després també la part dels ordinadors. Jo vaig tenir la sort d'estudiar amb la Josefina Hernández, que va fer escola, però en realitat va ser una dona emprenedora que va tenir una empresa i va ensenyar teixir, però a la vegada també va ensenyar a fer aquesta representació gràfica que ara us he estat ensenyant, que crec que és molt important perquè per mi, al mateix temps que jo ensenyava, aprenia a teixir, també aprenia a fer tot aquest món virtual dels teixits, aprenia la seva representació i això em permetia també veure una mica més enllà del que podia fer amb un teler, que jo vaig començar amb un teler de 4 llisos, on no es podia dibuixar, no podien fer imatges teixides, però
per fer imatges teixides es necessiten uns telers que són una mica més complexos. Tan complexos com que la persona que teixeix necessita d'un ajudant, com veiem aquest teler aquí, que és xinès, on hi ha la teixidora i a la part de dalt hi ha un senyor que va aixecant els fils, que seran els que passada a passada aniran teixint i dibuixant el patró que estan seguint. Com veieu, aquests telers necessitaven dues persones. Aquí tenim el mateix teler, però la persona que està a dalt la tenim al costat i és a través d'uns llaços que s'accionaven els fils a cada passada per poder seguir el dibuix. Això era un treball molt pesat. Per això, al segle XVIII, el Jacquard va inventar tot un sistema perquè el teixidor no necessités d'una altra persona, sinó que gràcies a aquest sistema digital que us he intentat mostrar abans, ja sé que potser és una mica molt ràpid, però sí que podeu veure que només tenim dues posicions i el tema de poder passar aquesta informació amb un cartró perforat era molt fàcil, perquè només tenim, igual que abans teníem una quadrícula blanca i una negra, aquí tenim un paper que tenim el seu punt, o pot estar perforat o no, i això el que fa és donar la informació al teler perquè s'aixequi o no el fil i d'aquesta manera veure l'ordit o veure la trama. Aquí tornem a veure això. Aquests cartrons perforats es feien individualment, després es lligaven. Un pas més endavant ja va ser utilitzar un paper continu, però en qualsevol cas, a cada una d'aquestes línies anava tota la informació de la passada. I aquí tenim una mostra de lo que seria un cartró perforat dels que es lligaven i a baix un dels continuos. Bueno, el tema de poder dibuixar amb els telers és una cosa que em va interessar des del principi, quan vaig veure que, a més del que podia fer amb un teler de quatre llisos, existien uns teixits que realment, doncs, bàsicament eren tapisseries en aquell moment i que podies fer qualsevol dibuix, em va interessar molt i això em va portar a treballar en una casa que era Mas Lluc, on allí es feia tot el procés, des del disseny del teixit fins a arribar a fer aquests papers, aquests cartrons perforats per poder-los teixir. Però això d'alguna manera estava vinculat totalment a la indústria, no hi havia possibilitats de poder fer uns teixits llaborats que fossin més creatius, sinó que eren bàsicament per la producció, per la gran producció. Però a l'haver treballat allí em va donar tot el coneixement perquè uns anys després pogués participar en una residència artística a la primera Bienal d'Art Tèxtil a Guimarà, amb una residència artística vinculada a una empresa, on vaig poder fer tot el procés que em va permetre després començar a tindre aquesta quimera per dir potser jo podria aconseguir un teler manual digital. Aquí ara us mostraré unes quantes diapositives on es veu una mica el procés. Aquest és un dibuix que vaig fer, està fet a l'aquarel·la. A partir d'aquest dibuix, nosaltres el que fem és pensar un tipus d'entrecreuaments entre l'ordit i la trama. Ja hem vist abans que aquests entrecreuaments els podem explicar i representar sobre paper quadriculat. El dibuix després l'hem de digitalitzar, el passem a l'ordinador. Una vegada digitalitzat hi fem una reducció de colors i a cada un d'aquests colors li adjudiquem una d'aquestes textures o lligaments que hem vist abans. Aquí veiem ja l'ordinador i també veiem aquí l'estudi que s'havia fet previ de lo que serien els lligaments i de com quedaven. I una vegada hem fet això, construïm un dibuix que continua sent digital i aquest dibuix el connectat amb l'ordinador, doncs ja el podem passar-lo a teixir. I aquí tenim la peça final. Com us he dit abans, fins ara, fins fa pocs anys, doncs això estava reservat bàsicament a la indústria, però doncs ara ja hi ha hagut enginyers que s'han dedicat a investigar amb telers manuals que siguin digitals, és a dir, que tota aquesta part de procés de fer els cartrons perforats es pugui fer d'una manera digital i, per tant, també es pugui teixir d'una manera manual. I això permet ja fer
peces artístiques o, d'alguna manera, peces que tinguin que veure més en el món de l'art. I, de fet, en les últimes biennals ja hi ha molts treballs que estan fets amb aquests telers digitals. Aquí veiem el teler, el thread control de Digital Weaving, i podem veure com és un teler manual. Hi ha una persona que l'està manejant, però en l'altre cantó veiem tota la part digital que està ara amb la posta en carta, que veiem aquí al fons en el teler, que és el que va donant tota la informació al teler perquè passada a passada es pugui anar seguint el seu dibuix. I aquí amb això acabo una mica l'explicació, que espero que hagi sigut una mica clarificadora de com es construeixen els teixits digitals que ja et permeten que cada fil evolucioni individualment i amb els que pots construir qualsevol dibuix, és a dir, pots teixir qualsevol imatge. I el poder accedir a un teler d'aquests va ser el que a mi em va animar a pensar que es podria fer una col·laboració amb paisatges neuronals, amb neurociència, per poder materialitzar alguna d'aquestes imatges. Sí, no, va ser xulo entendre ràpid que tenies control sobre cadascun dels fils. Sí. També el meu concepte primer de teles és que més o menys estaves limitat en les sanefes. El background de coneixement del món tèxtil és bastant, bastant limitat, però sí que de memòria visual, de diferents patrons de teixits, en format tapís, eren relativament formes poligonals o molt repetides, que et diu que hi ha com un patró que segueix, i quan vas dir, no, és que tenim un motor hidràulic damunt de cadascun dels fils que llavors el pots programar i doncs, ostres. I després hi ha una història molt xula de l'origen dels telers, està en l'origen dels ordinadors. Va ser la primera, si no m'equivoco, la primera computació que es va fer. Sí, sí, i tant. Després, de fet, també hi va haver calculadores que van tirar endavant, però una de les primeres aplicacions industrials, si no la primera, crec que van ser els telers de Jacquard. Sí, sí, de fet, Jacquard és considerat un antecessor dels primers ordinadors, amb les seues targetes perforades, no? Sí. I això és gràcies al sistema digital. Sí. I és, jo crec que una cosa també em va traure molt és també amb estudiant els teixits i estudiant neurociència, estem també visquent en els últims 20-30 anys una evolució des d'un món analògic, amb molts microscopis abans es prenien, i no tan abans, estem parlant dels anys 70, dels anys 80, es prenien imatges amb film, cap al món digital. Avui en dia tots són càmeres CCD a tot arreu. Hi ha un parell de diferències essencials que actualment està provocant un boom en el món de processament d'imatge dins del món de la recerca. Llavors, com a que veure que també està passant el mateix procés dintre del món tèxtil va ser, jo crec que també va ser part de l'espurna que em va traure a intentar creuar els dos. Perquè, coi, potser estem passant per la mateixa transició. Potser ensenyo les quatre diapos aquestes que barregen els dos mons i després hi seguim fent petar la xerrada. Interrompem a cada moment. Mira, a veure si funciona això. Vale. Mateixa primera diapo, això ho hem fet bé. Vale. Només volia ficar una diapositiva sobre què són les imatges que estem veient. Però, o sigui, és veritat, jo estic fent recerca, el meu objectiu primari és entendre com el cervell processa informació i com fa servir aquesta informació per a crear comportaments. I en principi, en realitat, estic a la primera part, que és com processa la informació. Tu captes informació i això es va processant. M'estic liant una miqueta. Intentaré fer-ho senzill. El model d'estudi és el ratolí, i en particular la via sensorial de l'olfacte. I només diré que és important que sigui sensorial perquè això vol dir que la podem excitar des de l'exterior, podem presentar olors. I presentant les olors, tots sabem que la manera que funciona el cervell és que tens neurones que les podem pensar com cables que transporten informació d'una manera lineal, des d'on el sent, des d'on sensen l'estímul fins on exciten la següent component del circuit. I això vol dir que podem simular circuits neuronals com circuits electrònics. Llavors, el xulo d'aquest circuit neuronal en particular és que és petit, és modular, veiem quan fem un petit tall virtual aquí amb aquesta part del cervell que estudiem, veiem que té
una simetria, que hi ha rodones a fora, aquestes rodones cadascuna és un canal separat, i aquest seria el diagrama del circuit, que podríem dir. És a dir, la informació ens arriba per aquí, en forma d'aquests cables, aquí tenim unes connexions, i l'element de sortida seria aquesta neurona que he pintat una mica més gruixuda, que envia fletxes en fora, que escampa la... seria com... envia la senyal a altres zones del cervell que se seguirà processant. I ser capaços de combinar diferents maneres d'estudiar aquest circuit ens permet entendre-lo una mica millor. Per exemple, el que volem fer és fer que una part funcioni, que una altra no funcioni, veure com es connecten i intentar entendre com han elaborat aquesta computació. De la mateixa manera que intentaries entendre dintre d'una habitació amb un parell d'interruptors que commuten, tocant un i tocant l'altre i mirant la bombeta, quin és l'interruptor que fa canviar la bombeta. Això és una miqueta el tipus d'experiments. I per últim, la manera de... Per això, naturalment, necessitem traçar aquests cables, necessitem prendre imatges d'amb ells. I el tipus de microscòpia que fem servir per a veure el cable es diu microscòpia electrònica, simplement perquè fem servir electrons en comptes de fotons, en comptes de llum. Però això ens dona una resolució bastant alta. Fins aquí el que volia destacar és que això també els anomenem teixits. L'estudi dels teixits en biologia és tota una disciplina, se'n diu histologia, i per tant també són funcionals, tenen propietats des de mecàniques fins a simplement fer les coses més fàcils, perquè a l'estar estructurats saps el que trobes quan vas amb una capa de teixit determinada. Llavors veieu que hi ha diferents noms i no estem tan allunyats. El missatge que volia transmetre és que no estem tan allunyats a nivell de disciplina, seguim parlant de teixits. Però el que volíem fer amb la Francesca era teixir imatges. És a dir, i aquí això em va costar a mi, perquè, clar, jo tinc imatges digitals que venen d'un microscopi, aquest microscopi la imatge té molts píxels, però què és un píxel en un tele? I un píxel en un tele li diuen lligament. Aquests patrons de nusos que la Francesca estava comentant abans. A la que entenem això, que tot un píxel és un lligament, és xulo perquè, val, llavors només ens fa falta encadenar lligaments un després de l'altre i quan els teixim ens dona tota la zona amb diversos píxels que té de color gris. Molt bé. Doncs aquí ja ho teníem. El que havíem de fer era passar una imatge i teixir-la. Però, clar, si per cada color de gris, per cada píxel, si per cada nivell de gris ens havíem d'inventar un lligament o trobar-lo, una imatge normal té 250 gris, no haguéssim acabat mai. Llavors, aquí el segon dilema que ens vam haver de trobar era quin és el número mínim de grisos que necessitem per processar una imatge. Dos no són suficients, està clar, que satures molt, no veus les estructures, tens una arbitrarietat molt gran amb què ressaltes i què no ressaltes, però a mesura que pugem de número de grisos, aquí veiem fent servir tota la gamma de grisos, dividint-la en 5, en 7, en 9, en 15, en 20, això és molt ràpid, en digital, veiem que a partir d'aquí ja comencem a veure tota l'estructura i que no cal complicar-nos més. Llavors ens vam centrar en 6 grisos, et queda una trama, un patró d'aquest estil. La feina que vam fer va ser posar-nos d'acord amb quin era el millor patró de lligaments per cadascun dels grisos, de manera que ens reproduís aquesta gamma. I llavors, d'aquesta manera, vam poder, a partir d'una imatge del microscopi que jo vaig prendre, com aquesta, fer un teixit que la reproduís. Llavors aquí podeu veure a la dreta que està guai que el teixit realment reprodueix totes les gammes de color que podíem veure a la imatge de partida. Només com a referència, això és un detall d'aquí dalt. Estem veient una secció d'aquests cables d'entrada a dintre del circuit. Això són axons, si algú és del camp de la biologia. Potser podries dir, Carles, a la teua recerca, quin tipus de neurones són les que treballes? Són neurones de l'olfacte. És a dir, estem estudiant les neurones que processen... Intento entendre aquest circuit, bàsicament. Si aquestes neurones arriben des del nas, els axons que estem veient aquí són axons que arriben des de l'epiteli olfactiu, que cadascun té un color, té una identitat, expressa un receptor concret, i llavors aquests axons arriben amb aquesta estructura, que se li diu columna glomerular i columna perquè tot l'obert més o menys està al mateix lloc i té una forma de columna, i glomerular perquè el rodó se li diu glomèrul. I tens aquesta entrada i tens aquesta sortida. Estem intentant entendre com funciona aquest circuit. En principi, tan simple, podeu imaginar que he obviat
molts components del circuit, també. Però el podem estudiar així. I és xulo veure un petit detall. Després tenim alguns reptes a nivell de processament de dades i tal. Però l'altre repte és aquest, perquè hi ha moltes, hi ha com a 2.000 columnes d'aquestes empaquetades una al costat de l'altra i una mica entorlligades. I la Francesca va vindre un dia i va dir, ostres, que tenim uns cables que són fosforescents. I va dir, va, doncs això estaria molt guai, perquè una de les tècniques que fem, us l'explicaré després. Però bàsicament el que vam fer va ser generar un altre patró de guisos, com observeu aquí a sota, que incorporessin també el fil fluorescent. I faria que tant de dia com de nit, és a dir, jugant amb les llums ambientals, podríem fer que el teixit sigués fosforescent en alguna zona concreta. Sense anar més lluny, vam agafar aquesta altra imatge, que el títol ja dona per entendre una miqueteta per on van els tiros, però us l'explico, però principalment aquesta imatge està composada amb imatges de dos microscopis diferents, la de blanc i negre ve d'un microscopi electrònic, la de color verd ve d'un microscopi confocal, i si això ho passem al tele, aconseguim reproduir la mateixa, i el xulo de tot, per mi, és que això en realitat és un experiment clau dintre de la meva recerca, que és una manera d'estudiar totes aquestes columnes, que en tenim 2.000 d'empaquetades una al costat de l'altra, entorlligades, és pintar-ne una. I llavors anar a buscar aquesta única columna que la coneixem, que té una identitat concreta, una vegada i una altra i una altra. Perquè si en tens 2.000, probablement totes són bastant diferents. Però sempre vas a buscar la mateixa, probablement sempre tindrà unes característiques semblants i a nivell de mostreig és més eficient. Això se'n diu microscòpia correlativa, perquè has de correlacionar imatges de dos microscopis diferents, i la imatge que tenim és aquesta, perquè amb aquest experiment en concret només podem saber la identitat d'un circuit, que és el de color verd. Llavors, el desconegut és el veí, que per ara no sabem quina identitat té. Bueno, abans de veure, bueno, aquí està el resultat, però potser m'agradaria explicar una mica per fer aquests 6 colors els que vam arribar amb aquesta decisió de que amb 6 grisos o amb 6 passos entre el negre i el blanc eren suficients per aconseguir una imatge que fos lo suficientment bona, una imatge teixida que fos lo suficientment bona com per anar de costat de les imatges que estava treballant o que estava traient de la seva recerca el Carles, no? I diria que qualsevol imatge en blanc i negre. Bueno, sí. El que teníem era... Sí, les meves són imatges en blanc i negre, però... Sí. Bueno, no. Part de l'incentiu és que aquesta... Això que vam aprofitar aquest motiu es pot reutilitzar per... Sí, es pot reutilitzar. I sobretot amb imatges amb les que tu continuïs treballant, segurament que es pot fer el mateix resultat i el mateix camí, no? O obtenir el mateix resultat amb el mateix camí. Vam decidir els 6 colors i llavors el que vam veure també és quin tipus de... Què hi posaríem a l'ordit, quins colors posaríem a l'ordit, quin posaríem a la trama. Vam decidir que seria una doble tela, és a dir, que tant a l'ordit com a la trama havíem de tindre el color blanc i el color negre, amb la cosa afegida que quan nosaltres vam introduir el llum, perquè doncs el Carles explicant quina era una de les seves tècniques que utilitzava era que treballaven proteïnes que eren fosforescents, doncs aquí vam ajuntar també el tema dels fils fluorescents, no? Que crec que això també va ser una d'aquestes connexions, no? Abans hem parlat de lo digital, que és connexió, també de que tots dos parlem de teixits, i aquí també podíem també tindre aquesta tercera connexió, que era una fluorescència que el Carles veu en el microscopi o a partir de fer aquesta barreja d'imatges, no? Nosaltres també la podíem obtenir en el teixit o en aquest tapís sobre les peces de la recerca del Carles, no? Crec que era molt important. I que una altra cosa també és que utilitzàvem la tècnica de la doble tela perquè així podíem tindre tant el blanc com el negre pur i que el lligament que ens va interessar més pel tipus de puntada, pel tipus de com queda entre les relacions de l'ordit i la trama, va ser treballar amb el setí. I el setí ens permetia també aquesta barreja entre l'ordit i la trama sense marcar massa una diagonal, quedava una mica més sense marcar textura, malgrat que sempre hi ha una certa textura, un cert patró que es repeteix, però és el que s'assemblava més. I aquí també la gràcia va ser després veure entre totes les variacions que té el setí de buit multiplicades pel fet que treballem amb ordits
blancs i negres i trames blanques i negres, doncs fer la búsqueda, fer un treball de recerca de textures per després triar les que eren més adients per portar-les en el tapís, no? O perquè ens ajudessin a fer aquesta imatge teixida o aquest tapís digital. Sí, aquí va ser xulo com comunicar-nos, perquè jo no sabia exactament els termes, com expressar el que necessitava, però sí que veia que algun dels lligaments no funcionaria perquè hi havia patrons a dins. Llavors, per algunes aplicacions aquests patrons no serien un gran inconvenient, al contrari, donen una personalitat pròpia, donen caràcter de la fibra dins del teixit, tens una contribució més, però en aquest cas teníem la restricció de si tens dos o tres... Jo, el meu llenguatge, estaré fent una puntada al diccionari dels teixits, però bàsicament si tens dos o tres nusos del mateix color que estan junts, deixes de tindre un puntejat, sinó que comences a tindre un angle, una línia, i això des de lluny deixa de ser un gris, perquè ja no faràs un degradat quan desenfoquis, sinó que passes a tindre una línia que donarà més contrast que el que tu vols donar amb dos lligaments separats. És per això que deia abans que el píxel és el lligament. Si tenim una línia al mig, el píxel passa a ser el patró del lligament i aquí ens despistava. Llavors, ser capaços de comunicar l'un amb l'altre quines coses són incompatibles i entendre el que l'altra persona volia dir va ser xulo. Va ser una part important del projecte. Sí, jo crec que va ser important perquè, bueno, o crec que el que podríem dir d'això que ara estem parlant, no? És que cada un de nosaltres té un ofici, el meu és l'ofici de teixidora, no? I que aquest ofici fa que et permet fer tot una sèrie de feines, però que un acaba sent, o com a artesà, una de les característiques és que un acaba sent gestor de tot el projecte. És a dir, que crec que el que destacaria jo com a teixidora és que primer faig un disseny, després faig un prototip, decideixo com es muntarà el teler, faig tota l'elaboració, també faig l'exposició, després també la comunicació, com s'explica, no? Cosa que és com si l'especialització aparent del que és un ofici, en realitat, el que fa és agafar totes les especialitzacions de dins i les fa totes, no? És a dir, que la paraula aquesta de gestor de projecte engloba tot el treball d'ofici, no? I crec que ens podríem relacionar bé justament per això, perquè jo dins a l'hora de construir el teixit ho podia dominar tot, coneixia tot el procés i podia portar solucions i podíem decidir coses. I això és el que també dintre del perfil de l'investigador en recerca científica no deixa de ser un gestor de projecte complex i per tant pots entendre inquietuds de l'altre. Saps que hi ha incompatibilitats, que potser no estaran al mateix nivell que estàs treballant ara, però que afectaran dos nivells més enllà. Saps que potser el projecte passa per camins que no coneixes, però que l'altra persona coneix. Llavors, aquesta part és com una cosa una mica més lleugera, una part lleugera de les dues carreres, però que és comuna i ens ho va fer fàcil comunicar-se. Estàs parlant de les mateixes coses, només que en termes bastant, bastant diferents, però les motivacions també són semblants. Tens una motivació que és intrínseca, és a dir, no estàs... t'agrada la feina que fas i per tant, surt una col·laboració i dius, ostres, doncs mira, estarà bé, però ets com a responsable de tot el paquet i t'agrada, també. Clar, sí. Ho fa més... Clar, aquí també potser caldria destacar això, no? Que nosaltres ens va moure el nostre interès i la nostra passió a l'hora de col·laborar que pensar que fos que podia ser un projecte subvencionat, per exemple. O sigui, simplement vam dir, anem a provar de col·laborar i, bueno, ens hi vam posar, no? Ens hi vam posar potser perquè com a gestors de tot aquest procés també podíem gestionar el nostre temps, malgrat que cada un tingui la seva feina, no? I vam decidir donar-li una energia i un temps amb el projecte i, de fet, crec que el bonic o interessant va ser que
una vegada vam arribar a fer la sèrie d'aquestes tres peces, doncs va sortir una convocatòria a la que ens vam presentar. I aquesta convocatòria doncs, ens va acceptar el treball i, a més després, vam rebre una menció d'honor. No? Sí, un Premi Internacional d'Art i Neurociència. I va estar bé. Va donar un segell, una mica de qualitat d'obra tancada. També va ajudar a acabar de tancar un projecte, de donar-li una narrativa. Sí, sí, sí. Sí. I per una altra banda, no sé si potser per acabar, per si també hi haguessin preguntes, no? De tot aquest procés, no? Que és, a part d'aquestes tres peces teixides, què és el que jo el que destacaria del que he après amb aquesta col·laboració és que, per una banda, he après una mica més del món de la neurociència, malgrat que tenia també aquest interès que m'atreien molt els paisatges neuronals, no sabia distingir més enllà, no? Igual que abans el Carles intentava parlar de coses de tèxtil i potser no sabia les paraules, doncs jo continuo també sense saber les paraules vinculades a la recerca del Carles, però, per exemple, el tema de les seccions que hem estat treballant i tal, almenys crec que les puc entendre. Puc entendre que les tres imatges són la localització d'un espai on es troben les neurones i després tot el recorregut que fan, no? I això també ha sigut molt interessant per mi. El fet també aquesta de col·laboració d'anar parlant i anar trobant solucions i decisions conjuntes, no? Per un objectiu concret que era poder teixir aquestes imatges. I després, una altra cosa molt interessant ha sigut que aquestes peces ja han estat exposades al Museu de Tèxtil de Terrassa, al Centre de Documentació i Museu Tèxtil de Terrassa, i van ser molt ben rebudes per la gent, i la gent va tenir molt interès, no només per les peces teixides, que en si ja eren interessants i amb una certa harmonia estètica, sinó també per tot el que hi havia al darrere. És a dir, nosaltres ja, aquesta vegada és la tercera vegada que les exposem, i en les altres dues anteriors sempre hi ha hagut molt bona rebuda de la gent, no només per les peces en si, sinó també per la recerca que hi havia al darrere, no? Perquè és com una cosa que sempre queda en un altre nivell, i crec que el fet de que passin per l'art, doncs, les imatges de recerca, doncs arriben a molta més gent i és molt més fàcil de que entrin, no? Evidentment, també perquè hi ha una persona que al darrere t'ho està explicant, no? Com en aquest cas és el Carles. Sí, no, de fet, la part per mi forta, fortíssima de l'art és el material comunicatiu, és a dir, és una bèstia comunicadora. Esteu molt a prop del públic general, sabeu molt bé com fer-ho, què és el que és presentable i de manera que quan s'arriba al producte final, ostres, és sorprenent perquè és xulo, això és algo que també és bonic. Crec que ha estat molt important que puguem parlar, que hi hagués aquest pont de confiança molt fort des del principi, perquè des del món científic sí que acabes donant una marca personal al producte, i el producte està molt condicionat a com es comunica. Aquesta és la part que dèiem una mica de gestió de projecte. Llavors, si fas una peça, però aquesta peça acaba completament descontextualitzada en un context que no té res a veure amb la recerca que estàs fent, en realitat no té molt sentit, però és una cosa que han pogut fer molt bé, que a més les tres imatges conjuntes tenien molt a veure amb el que jo estava fent, i llavors va crear aquest clima de confiança general que anava, doncs molt bé, doncs ho tenim. I després saber resumir, que no sé si ho he après del tot, però sí, és un exercici constant que també l'has de fer, sobretot quan has de comunicar i tal. Hi ha una pregunta que diu, quines aplicacions futures penseu que poden tenir les vostres investigacions? D'entrada, entendre com funciona un circuit complet neuronal. Jo crec que aquesta és l'aplicació immediata més a mamífer, perquè el tipus de circuit que estem estudiant és el més compacte, és el més petit,
dels que estan a dintre d'un cervell mamífer i el podem estudiar de diverses maneres diferents. Llavors, estem una mica a la frontera del que és molt difícil fer, però és possible. A partir d'aquí, coses comencen a ser molt, molt complicades i una mica més enrere és més senzill. Llavors, crec que això, saber com funciona un petit circuit neuronal amb una entrada, una sortida, com transforma la senyal des de l'entrada a la sortida, tard o d'hora s'hi hauria d'arribar. No hi arribarem passat demà, però sí. Jo crec que si quan diu les vostres investigacions es refereix a la investigació... Les conjuntes. Sí, les que hem fet conjuntes, jo diria que una aplicació seria que qualsevol altra imatge de recerca es pot aplicar i es pot divulgar d'una manera molt més fàcil, no? O sigui, sí, que això que nosaltres hem iniciat ho poden fer qualsevol altra parella entre art i ciència, art i neurociència. En principi, el més senzill nosaltres, és a dir, si sortís una recerca que volguéssim il·lustrar amb tapissos, ara tenim els patrons per fer-ho, per tant, estem consolidant aquesta plataforma, t'hauria també de servir a tu per il·lustrar, si t'interessés, qualsevol altra imatge en blanc i negre, per exemple, d'una manera, teixir-la d'una manera similar. I no sé, va ser molt xulo que una de les imatges estigués, per exemple, exposada dintre d'un restaurant durant 3 mesos l'any passat. Hi havia gent menjant al costat d'una d'aquestes imatges i que es familiaritzessin, llavors una mica més en passiu pot ser donar a conèixer microscopia electrònica, teixits histològics a un públic una mica més general que no s'assustin tant. I només això ja és una... Despertador, sí. Sí, que només això crec que ja té la seva importància, no? Perquè la ciència de vegades és... Bé, a vegades ho hem parlat amb el Carles, no? La ciència a l'hora de fer la divulgació potser es queda en mons molt més tancats i això pot arribar, doncs, bé, com hem vist, des d'un museu a un restaurant, no? O sigui, que arribi molt més a tothom, no? O pot arribar en un àmbit... amb un ampli ventall de gent molt més ampli, no? Sí. Sí, sí, és un format molt xulo. El format del teixit, sembla que ho vas dir tu en alguna xerrada, és a dir, tots portem teixits a sobre. Llavors, la barrera emocional davant d'un teixit és molt propera. No tens por de tocar-lo, no tens por de tensar-te. I transformar aquesta peça de recerca en un format que és tan familiar per a tothom, és xulo, fas un curtcircuit divertit. Sí. Molt bé, Francesca, Carles, molt superinteressant aquest diàleg que es nota, eh? Es nota que veu estar entretinguts treballant plegats. Sí. Perquè, no?, aquest interès per aprendre també de l'altre, m'imagino, no?, de dues disciplines així a priori tan distants, no?, i com segur que heu après un munt de coses de la feina de l'altre, no?, i de la seva disciplina. Jo m'ha sorprès molt, he trobat increïble el grau de detall i definició que s'aconsegueix amb el teler digital. És a dir, jo això entenc que aquestes imatges d'un microscopi, no?, i un microscopi electrònic, que parlem de píxels amb molta definició, que es pugui arribar, no?, combinant tècnica, ofici i ciència, a arribar a aquest grau de realment d'imatge fidedigna, perquè el que... Ha sigut bastant impressionant quan has posat, Carles, a la diapositiva, no?, la imatge real del microscopi i el tapís. I realment encaixava perfectament i si no fos perquè la textura del tapís és més, bueno, és com una mica més rica, no?, o té més textura realment, semblaven, encaixaven a la perfecció, no?, i es veia perfectament. I on estaven borroses les dues. Sí, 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 sí. Hòstia, m'agrada que ho treguis, perquè era una mica l'objectiu d'aquella imatge en particular, que era ensenyar el soroll de detecció. És a dir, ja no podem treure imatges de més i volíem portar el límit de detecció que tenim amb el microscopi electrònic, que és un límit real. El nostre objectiu és traçar tots aquells cables. Llavors, tant de bo que els poguéssim tindre amb alta definició, però hi ha un límit. I era, ostres, si pogués treure aquest soroll i te'l pogués posar al costat, entendries fins on pots arribar a l'hora de detectar automàticament tots aquests cables per traçar-los de manera automàtica, per exemple.
Amb la història llarga feta curta va ser entendre que és un píxel. Si t'igualo el píxel del microscopi amb el píxel del tele, faig que el píxel del microscopi sigui més o menys com la resolució que estic obtenent, tot i la textura afegida del tele, no estic trencant el soroll intrínsec del microscopi. Llavors això ens va permetre fer la imatge que et sortís tal qual surti. També les altres són tan sorolloses com la imatge que li vam posar. Però amb aquella en particular es veu molt, molt clarament, sí. Bueno, i amb això es veu com, clar, quan nosaltres digitalitzem les imatges, podem fer una còpia exacta de les imatges. I la gràcia de treballar amb un teledigital és que, bé, està clar que després és com tu tries els lligaments, això també és superimportant, eh? O sigui, que a la millor ho haguéssim fet amb uns altres lligaments i, evidentment, no hi hauria aquesta semblança. Podríem fer que fossin diferents, inclús, no? O sigui que, però si volem, podem obtenir pràcticament la mateixa imatge. Quan nosaltres parlem d'un teledigital és perquè podem copiar la imatge tal qual. De fet, els píxels són els que ens ajuden, no? I els píxels, d'alguna manera, ens tornen a ajuntar aquesta cosa que parlàvem al principi del sistema binari del teixit, que és una tecnologia molt senzilla, el teixit, però que amb aquesta tecnologia digital es converteix en una tecnologia punta. De fet, el tèxtil sempre ha estat a la punta, no? I el fet de poder convertir les imatges i passar-les exactament tal com són, guardant el grau de soroll que deia el Carles, no? Doncs això ja ens indica que podem fer tenim una gran precisió i això també ens indica que l'eina és molt bona, no? Sí, però cal remarcar, entenc, que l'eina és molt bona i permet aquesta precisió, però darrere ha d'haver un cap i unes mans amb prou coneixements com per donar les directrius adequades a l'eina, perquè si no el resultat hagués estat superdiferent, no? Sí, està clar. O sigui, tu tens un teledigital i no vol dir que el teledigital li posis el dibuix i ho faci tot. Clar. Al contrari. A més, és un teledigital manual. Això vol dir que tu li has de donar, fas unes proves i després tu li has de donar tota la informació i has de composar aquest dibuix que és el que seguirà la màquina juntament amb la teua mà encara, anant teixint, per poder seguir el dibuix. Sí, és que amb tot aquest tema del digital, és veritat que a vegades, no, els que ja tenim uns anyets, ens queixem que les noves generacions volen fer-ho tot ràpid i fàcil apretant un botó, no? Sí. I és veritat que sí, que són eines molt, molt útils, però si no hi ha un coneixement previ, no? O un know-how, un ofici darrere, segurament el resultat que aconsegueixes pitjant aquell botó és molt diferent, no? Sí. Depèn qui pitgi el botó i com el pitgi, quan el pitgi i amb la recerca prèvia que hagi fet abans de pitjar el botó. Sí. I, de fet, totes les noves tecnologies o totes o moltes de les noves tecnologies estan vinculades a l'artesania. I que sense aquesta part d'un gestor que coneix tots els passos, difícilment s'arribaria a uns resultats òptims, no? Sí. També molt interessant la capacitat d'adaptació que té l'artesà en aquest cas, no? A adaptar-se a aquest nou llenguatge, no? I a aquesta nova manera de treballar i també a col·laborar amb aquest tipus de disciplines, no? Jo volia també preguntar, aquesta pregunta és més pel Carles, com reaccionen els teus col·legues científics i investigadors quan els parles d'una col·laboració amb una creadora tèxtil? Ho veuen normal o que ets raro? No serà per aquest teixit. No, a veure, dins del món de la ciència hi ha una feina intrínseca que és divulgació. I ha estat sempre. Si tu penses en el que és donar classe, bàsicament estàs divulgant amb un grup de gent durant un temps, però la ciència és divulgació en si, és trobar noves veritats i després comunicar-les per tal que la societat avanci un pas més. Però el tema de comunicació sempre ha estat allà, sempre ha estat un dilema. El problema és que quan el projecte és molt llarg, comunicar-lo tens un precipici, a vegades. I salvar aquest precipici en molt poc temps fa por. Però tothom, d'una manera o altra, en fa,
I ho aprecien i és xulo. De fet, avui mateix, mira, ara que em dius això, avui mateix hi ha la final internacional de FameLab, que és un concurs internacional de monòlegs científics, i crec que era també aquesta tarda, contraprogramant l'entrevista nostra. Però... però no, però vull dir que és una disciplina. Tenim un dels... un grup pioner també a Barcelona amb comunicació científica. És a dir, hi ha molt tema. Potser no hi havia res amb el format teixit, que és un format una mica més passiu, però si et poses a mirar una miqueteta dintre del món de xerrades, de monòlegs d'humor, a Instagram, a Twitter, ja està, la comunicació científica és una cosa que està en voga, que és un ofici i, a més, és una part intrínseca que també tindria de tots els centres de recerca. Perdona, acaba. No, és dir, l'objectiu d'un centre de recerca és fer-te entendre que l'última investigació és rellevant. Si no has entès l'anterior, tinc doble feina. Llavors, és molt important i també els centres de recerca estan intentant tenir un equip de comunicació potent, de manera que l'entorn conegui on està més o menys el llindar. Hem arribat a la Lluna avui? No. I demà? Tampoc, però ostres, estem una mica més a prop. Saber donar aquest increment relatiu és important, perquè és el valor afegit que estàs fent a diari. Dintre de l'entorn és xulo, exacte, i és curiós. I quan veuen els resultats, per exemple, quan han vist els tapissos a la Francesca, què han dit? La gent del teu camp, parlo? Sí, el meu jefe en té un al despatx. Ah, molt bé. Sí. Els agrada, s'ho fan seu. Sí. Molt bé. Durant la meva tesi vaig aconseguir que una de les imatges de la tesi formés part de la portada de la revista on vam publicar l'estudi. I això és una cosa que es fa amb totes les revistes, i estem parlant que totes les revistes científiques tenen una foto a la portada. I propubliquen una revista al mes. Llavors, si et passeges per qualsevol... Hi ha biologia, coi, una altra cosa, no? Però tindrem fotos que són precioses. Llavors, si et passeges per qualsevol departament de biologia, qui més qui menys tindrà una portada aquí o allà, intenta ensenyar-la també. Sí, ser capaç d'exposar imatges que es presen en un microscopi. Hi ha moltes... Exposar-la en format artístic, hi ha diverses iniciatives que normalment van, potser amb un públic una mica més especialista, però i el que té de xulo el teixit és que t'arriba directe amb un públic completament general, estàs enmig d'un restaurant, aquí no filtres. Tothom pot veure aquest tipus d'imatge. Però sí, et diria que és fins i tot habitual. Molt bé. Francesca, i en el teu camp, en el camp de l'art tèxtil i de l'ofici, quan els dius que estàs fent una recerca, uns tapissos amb una recerca amb un neurocientífic, quines són les reaccions? Bueno, les reaccions són una mica de... Bueno, són bones. És a dir, que a tothom li agradaria, crec, fer... A tothom li agrada fer col·laboracions. I fer col·laboracions amb algú que estigui en actiu, no? I que sigui el fet que sigui una recerca que està en procés, crec que tothom ho valora molt positivament, no? O sigui que és un punt molt bo, no? I també els interessa el resultat, entenc, no? Més enllà de l'ofici, Sí, jo crec que això ho he intentat explicar abans, no? El fet que quan més enllà d'aquest resultat estètic, harmònic, no? Quan després saben el que representen aquests teixits, doncs la gent realment està molt interessada. I de fet això nosaltres ho hem comprovat perquè amb aquestes dues exposicions anteriors, doncs la gent ha estat molt interessada en aquestes peces, no? I jo crec que per mi també aquesta recerca, o aquesta col·laboració, perdó, que, bueno, que també és una recerca, ha sigut molt interessant i la valoro moltíssim. D'acord. Ens entra una altra pregunta pel Carles. Pregunta, després d'aquesta experiència amb l'art tèxtil, creus que es podrien desenvolupar col·laboracions amb altres oficis artesans? Sí, sense problema. L'únic, crec que el límit, o el punt crític que hem sabut portar molt bé, però que a vegades no es veu tant, és acordar entre el científic i l'artesà o artista quina és la finalitat del que vols produir.
Ser molt conscient des del principi què és, en quin entorn ho trauràs, quin és el missatge que vols portar i deixar que el científic et guiï una mica el procés. Que sigui capaç de posar el missatge, si ho pensem com un element comunicatiu, el científic hauria de posar el missatge, del meu punt de vista, per la meva finalitat, que és la que tractem avui, el científic crea un missatge que li costa comunicar i l'artesà i l'artista posa una tuberia enorme de comunicació que ho porta tothom. Però si aquesta tuberia es desvia, acabes fotent un ram a la paret. Llavors, i el que paga la destrossa és el científic. I, a més, a l'hora de comunicar, el que controla la tuberia és l'artista i l'artesà, no és el científic. I això crea una por, una miqueta, un respecte de, si no ens entenem bé, fem el producte, l'empaquetem, fem molt boniquet, i a l'hora d'exposar-lo, com que tu tens el control complet d'exposició, l'acabes traient de mare, m'estàs traient de context i em costarà molt gestionar, perquè no tinc les eines per fer-ho, em costarà molt gestionar l'impacte sobre la reputació, que és el que faig servir a diari per guanyar-me el pa. Llavors, jo crec que aquest és el punt clau. Si això es domina bé, el projecte es diu, mira, no, és que volem comunicar aquesta cosa, aquest és el límit i per aquí volem tractar. A partir d'aquí és comunicació. Hi ha toques d'escultura, pintura, poesia... Per la teva tranquil·litat, et diré que la Francesca ha cuidat molt els detalls i ha comunicat molt bé el que heu fet junts. Moltíssim, moltíssim. No, exacte. Si és el que vull, és el punt essencial que hem tingut és que des del principi hem pogut treballar molt bé com... I li hem donat temps a això. A vegades vas directe, saps que pots fer una obra i vas directe a l'obra i t'oblides de la part comunicativa. Només volia dir que li hem donat feina. Bueno, abans parlàvem de la confiança i crec que és una confiança a nivell de persona, però també és una confiança a nivell de el que cada un està fent en el seu camp, no? Jo amb el que està fent el Carles amb el que jo estic fent, no? Que la confiança també és molt important, no? Sí, doncs ja sabeu, si tenim altres artesans creatius mirant-nos, aquí teniu un contacte al món de la ciència per si heu volgut alguna vegada tenir algun projecte de col·laboració amb la ciència, aquí podem tenir una entrada. M'ha encantat d'orientar-vos, i tant, hi ha un munt de científics. Sí, per això. Segur que tots pots presentar algú. Sí, estaran encantats. Molt bé. Una curiositat, això és tafaneria, però també per una mica lligar-ho amb el tema de tecnologia. Aquest projecte l'heu fet a distància, és a dir, des de Barcelona i Londres? Sí, només que en punts, en moments que ens hem trobat, no? Però hem fet molta trobada online, diguem. Sí. I m'imagino que passar-vos moltes imatges. Sí. I després hem aprofitat els moments que ens hem trobat, els hem aprofitat intensament, no? Sí. Molt bé, perquè et dono una excusa per a jugar amb un tele que jo no hi havia jugat en la vida. Llavors, també, mira, configuro una miqueta més les vacances, no? Tens un dia de teixir, està xulo. Molt bé, fantàstic. Doncs jo, si no teniu res a afegir, aniria tancant aquest diàleg, que ha sigut molt interessant. Crec que molt profitós per les ambdues parts, no? Perquè s'aprèn molt de confrontar aquests mons tan diferents, però que convergeixen també quan hi ha dues persones que són capaces de parlar el mateix llenguatge. I no em refereixo a la llengua, sinó al llenguatge conceptual i d'un objectiu comú. Ara veurem el vídeo de Cancedo, on s'explica molt bé el taller digital, perquè li vull interessar. Recordar-vos que tots els continguts, tant aquest que acabem de veure com la resta de continguts que anem acumulant durant ja aquests 4 dies de Setmana Artesania, estan disponibles al web fins al proper diumenge. També segueix la mostra audiovisual, les exposicions al Cercle d'Artesania, les activitats del OFF, Setmana d'Artesania, que les trobeu al web també, que han fet altres col·laboradors i les han fet coincidir durant la setmana, que també estan molt bé. Agrair-vos molt, Francesca i Carles, la vostra col·laboració, el vostre temps i felicitar-vos per aquest projecte fantàstic que podem veure presencialment al Centre d'Artesania també aquests dies. I sense més, doncs això, agrair-vos-ho, bona tarda a tots.
I, recordeu la mostra Filmin també fins diumenge, la mostra audiovisuals d'artesania, sisplau, no us la perdeu, val molt la pena. I ens continuem veient per aquí. Ara, el vídeo de Gancedo.